Tot el que hem viscut i el que estem passant és molt fort, molt bèstia, perquè és un canvi de manera de viure. Ostres, que no m'he donat compte, han passat 3 mesos i aquí estic tancada, no? Tancada jo i tothom. És una situació, gairebé diria, de naufragi i davant la qual tothom reacciona, diríem, com pot. La pandèmia, d'alguna manera, enmarca un punt culminant amb un estat de crisi moral, jo diria. Aquesta exposició té un procés de gestació bastant lent, ja que parteix d'un projecte digital que va tenir lloc durant el confinament. Convidàvem a 100 artistes catalans contemporanis a compartir amb nosaltres un petit text i una imatge que fes referència directa al confinament, i llavors el que fèiem era anar rebent tot aquest material, tots aquests continguts, i el que fèiem era publicar-ho digitalment a la nostra web i a través de la nostra newsletter. Quan vam haver reunit tot aquest material, vam veure que tenia una qualitat i un interès superior al que havíem pensat en un moment. De sobte teníem 100 càpsules de 100 artistes catalans contemporanis que es podien traduir d'alguna manera o materialitzar en una exposició. Llavors el que veieu a l'exposició és, per una banda, la reproducció d'aquestes 100 càpsules originals i, per altra banda, podem anar resseguint aquests 100 artistes a través de diverses peces que no són les obres més destacades de cadascun d'ells, sinó el que van fer durant aquells mesos que van estar confinats. Cada artista ha reflectit o encapsulat la seva pròpia experiència, en alguns casos no la del confinament, sinó fins i tot la del contagi. D'un dia per l'altre em va venir una febre, a partir de la febre vaig acabar cap a dintre la UCI i a partir d'aquí ja no recordo res més. En el meu procés com a artista m'ha afectat totalment, perquè la meva pintura inicialment és un paisatge oníric, un paisatge de somni. Al tornar a l'estudi vaig començar a pintar paisatge i notava que li faltava quelcom. Vaig veure que necessitava la figura humana. Em vaig decidir fer una foto cada dia i sentir-ho una mica com estava jo i què ja em generava, no? El tipus de foto que feia amb fons negre venia perquè he estat treballant molt amb el tema dels bodegons. També el meu estat d'ànims no era, doncs, molt alegre. Llavors m'ha anat molt bé continuar amb aquesta història que estava al bodegó i convertir-ho en part d'aquesta sèrie que he estat fent, no?, sobre el confinament. Sempre he buscat la vitalitat de la matèria. El que presento aquí a Can Framis és una obra més ampliada, instal·lativa, que treballa amb l'espai, però aquí hi ha un fragment. Vaig organitzar una plataforma de codi obert on feia una crida a gravar des de casa enregistrant el so de l'espai públic. El que busco no és generar una peça sonora pública, sinó mantenir aquesta qüestió més personal, íntima, amb aquest silenci. Al principi del coronavirus jo vaig dir, ara com que hi ha això del coronavirus, tinc que fer alguna cosa. La veritat és que vaig fer com unes 10 o 12 coses i després ja vaig passar del tema i vaig dir, escolta, jo el que tinc que ser és feliç, no tinc res que denunciar, les coses denuncien soles. Ells han triat aquesta imatge, que és la medusa, és la cosa que fa por, que petrifica la gent només de veure'l. És un missatge senzill. L'interès del projecte i també l'exposició és veure com en una mateixa situació cada artista l'entoma d'una manera diferent. Com una mena de gran concert amb 100 veus, 100 punts de vista radicalment diferents sobre un fet absolutament inesperat. És un moment molt retrospectiu, de buscar els nostres recursos, no?, per sortir d'aquest moment de col·lapso absolut. L'art emergeix en aquests moments perquè la gent reclama. Dintre del confinament, la gent ha buscat una mica d'art, una mica de poesia. Hem de pensar que la pandèmia no s'ha acabat, que la vacuna tardarà molt de temps encara en arribar, que els rebrots persistiran, per tant, estem en plena navegació. El fet de voler predir el futur és un vici que la humanitat ha tingut sempre i sempre s'han equivocat. El sentiment d'angoixa, d'ansietat, fa que tota la situació sigui molt alarmant, com perquè comencem a plantejar-nos les nostres vides, els nostres actes i les nostres societats.
És tot tan incert que jo crec que és important continuar tots amb les nostres històries i el que portem dintre. Pese a todo, jo tinc ganes de continuar fent coses, perquè és una manera, o sigui, per mi és el meu motor de funcionar, no? No podem fer veure que no ha passat res o que estem enfonsats. No, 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 no. Parem i pensem. I a partir d'aquí hi ha l'evolució.